Els acompanyants que visiten els pacients amb Covid-19 als hospitals públics estaran assistits i orientats per personal dels centres. Aquesta assistència forma part del protocol del Servei de Salut, que s'ha començat a implantar als centres hospitalaris. Els visitants no poden formar part de cap grup de risc per la Covid-19 i han de ser capaços de fer servir els equips de protecció individuals. Es permet la visita d'un màxim de 2 persones diferents per pacient, alternant els torns de visites. Es recomana que el temps d'estada no superi els 15 a 30 minuts. En aquest sentit, des de fa setmanes, el Mateu Orfila se permet la visita als familiars de pacients amb Covid-19 que han mort en el marc del procés d'acompanyament al final de la vida. Pel que fa a les dades estadístiques de la Covid-19, queden 2 ingressats a planta del Mateu Orfila, 5 a SUCI, una sola persona en seguiment domiciliari, una sola persona en seguiment a domicili. En conseqüència, s'han produït 3 altes, lamentant la defunció d'un home de 78 anys que patia una patologia de base. El total de positius acumulat és de 109 persones. Ja han superat amb èxit la malaltia el 83% dels infectats. L'Ajuntament de Mo accelera els tràmits administratius i resol 103 expedients d'urbanisme i activitats durant el primer mes de l'estat d'alarma. Tot i la declaració de l'estat d'alarma, passat 14 de març, molts departaments de l'Ajuntament han continuat fent feina des de casa mitjançant el sistema de teletreball. Un dels casos és el Departament d'Urbanisme. Durant aquest temps, el fet d'haver disminuït el nombre de reunions i de visites externes a l'Ajuntament ha permès que els tècnics s'hagin pogut dedicar amb una major atenció i amb major temps també a informar llicències urbanístiques, que com sabeu és un dels temes importants en aquest moment. L'Ajuntament de Ciutadella i la Junta de Caixers firmen l'acord de suspensió de les festes de Sant Joan i signen també el document de cessió de 6 carotes per ser subhastades amb finalitats socials. Les carotes indultades que seran objecte de subhasta porten per títol la menorquina, cavallet, es fiet, es moro, es mexicano i Sal·lota Músic. L'Ajuntament de Ciutadella muntarà una exposició pública amb el conjunt de les carotes i realitzarà el procediment de la subhasta. Els doblers es destinaran a adquirir, juntament amb la Creu Roja, productes bàsics i de primera necessitat per a famílies en situació de vulnerabilitat. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola, Menorca! Molt atents a les previsions que apunten a que cap a final de setmana podrien tenir la primera onada de calor de la temporada, però bueno, això ho anirem desgranant més endavant. De moment, per demà dimecres, s'espera un dia amb pocs nigulats, amb bastant de sol, temperatures mínimes que potser baixen un poquet fins als 12 graus, màximes de 22, i vents de ponent que durant els dies seran fluixos, però que vespre a vespre ja poden ser de moderats a forts. Moltes gràcies a tots i força!